Els seus membres ja van patir la pantanada del 82, una data, la del 20 d'octubre, que quedarà marcada per sempre entre tots els alzirencs. Recordaran tots vostès aquella pantanada de Tous que va causar tantes destrosses a Alzira i a tota la seva comarca i que també va afectar a la Setmana Santa. En concret, este pas, que avui protegeixen de nou els seus membres, ja va patir grans desperfectes en aquella època. La van recuperar, va ser un treball minuciós, van ser moltíssims els passos que van patir desperfectes, que es van malbaratar, i entenem perfectament que no vulguin... Sí, és una ciutat que ha sofrit molt pel tema de l'aigua. Per tant, només que es veuen 4 gotetes, que es veu un poquet d'esta aigua, se protegeix les seues imatges, que han costat molt de fer, han costat de refer després de la pantanà i de la riua, i costen de mantindre dia rere dia. Per desgràcia, l'economia també és necessària per a mantindre vives aquestes tradicions de fe, per a mantindre viu, net, asseat, cada pas, cada imatge, cada vesta, cada tambor. De fet, enguany tinc entès que s'han restaurat, amb la col·laboració de la Diputació Provincial de València, s'han restaurat 6 dels passos que processionen esta vesprada. A banda de la Diputació també hi ha participació en cada una de 2 confraries en concret. Pense que és la Soledat i el Crist de l'Agonia, si no m'equivoque, i perquè vegen com el que comentava el nostre convidat d'esta nit, Joan Cabanes, hi ha que mantindre el patrimoni i hi ha que anar avançant, hi ha que lluitar contra el pas del temps. Estem veient imatges d'una nova confraria, en aquest cas és la del Santíssim Ecce Homo. Ja arriben davant de les nostres càmeres, així, en la plaça de la Constitució. Així, la vesta és roja, totalment roja. Evidentment, la vesta és roja, el signe de la sang i el signe de l'amor. Una confraria que representarà un moment molt concret. Ixe ecce homo és una frase llatina, són 2 paraules llatines, que significa ahí està l'home. Significa, este és l'home que m'heu portat a juzgar. Este és el que me digueu vosaltres que és un malhechor. Mireu-lo com està. I realment Jesús, quan apareix en ixe palau de Pilatos, després de ser flagelat, apareix ple de sang, apareix en un cos molt destruït, en un cos patit per ixos flagelos, per ixe martiri que ha sofrit, i per tant, evidentment, ens trobem en una de les poques confraries que porta una vesta unicolor, podríem dir, un unicolor. I en conjunt, mira quina estampa. Sí, conjunt és un mar de sang. És com un riu de sang, exactament. És un riu de sang. Sinó com el Xúquer banya esta ciutat d'Alzira i la rodejava fent d'ella com una isla. Alzira significa Algeciras, significa la illa. Pues també este riu de sang de Jesucrist banya també a tots els alzirenys, banya esta ciutat en esta freda però entranyable nit de Divendres Sant. El Xúquer, aquest riu que tanta vida i al mateix temps tant de mal pot donar a aquestes terres. Podem parlar de l'origen d'esta antiquíssima confraria. Al llarg de l'últim terç del segle XIX, possiblement al voltant de 1870, s'organitza la confraria del Santíssim Ecce Homo. La seva constitució canònica és de 1902, encara que els seus orígens es remunten al primer terç del segle XVIII. Ahí estem veient ja, ara sí, totalment descoberta, s'han arriscat la imatge de l'Ecce Homo, una preciosíssima talla de l'imaginer Carmelo Vicent. Carmelo Vicent. I com molt bé deies, Joan, ja estem veient a Jesús lligat amb una canya, lligat de mans, amb una expressió de resignació. Exactament, és el moment. S'intuïx l'esquena sagnant del martiri al que és sotmès. Esta confraria té el seu origen en les professions liberals d'Alzira. La composaven notaris, metges, abogats, molt vinculats a la parròquia mare que contemplava Madès, Santa Caterina, i actualment encara molts dels seus membres perteneixen a estos oficis.
bonica talla i bonic conjunt. Estem veient el servent de Pons Pilat que acompanya al governador quan es llava les mans perquè ell no vol ser el responsable de la sang d'aquest home. Ell ha lluitat tot l'agut i per haver perquè siga alliberat Jesús. És dir, no té ninguna culpa, és un home que no ha fet mal, és un home que no ha comès ninguna barbaritat, ningun robatori, no ha anat en contra de ningú. I ell es llava les mans fent pública la innocència de Jesucrist. I allà al costat, en l'expressió d'este servent, no? Quina cara tenia de dubte, no? Quina cara de dir, què passa? Perdona, mira el recurs que han utilitzat per a este menut, una alternativa per a poder desfilar amb el seu cucurutxo, però d'una manera un poc especial, no? Sí, més obert de lo normal, més obert en la seva rejilleta. Ara, l'ha posat son pare bé. Exactament, sí. M'han comentat sempre, jo mai m'he vestit de vesta, amb este cucurrutxo damunt del cap, de cartó, però m'han comentat que és algo francament incòmode, que és un cartó que te va pressionant durant les 4 hores que dura la processó. I hi ha un altre detall, és molt difícil centrar la mirada només en els 2 forats que té eixa cubrevesta, de manera que veus com molta gent posa la mà sobre el seu pit, apreta la tela per a que més propet la tela dels seus ulls pugui donar-li un camp visual molt més obert, perquè se patix. Jo he estat investigant, he estat buscant un poc l'origen d'estos gorros tan especials que només podem veure. És curiós perquè només es veuen així a tot Espanya, així com algunes parts d'Itàlia, segurament per influència espanyola, i a banda que als Estats Units els Ku Klux Klan van agarrar un poc el model espanyol. I és molt difícil trobar l'origen del Nazaré. És molt difícil, no hi ha res documentat, però hi ha diverses teories. Algunes comenten que aquest gorro cònic podria provindre segurament de celtes, però altres comenten que no, que és possible que vinguera via romana, dels sums sacerdots de Roma, però per influència, atenció, d'Egipte. Algo francament curiós. No hi ha res escrit, res documentat, almenys no he trobat jo res, però és una singularitat més de la nostra Setmana Santa al territori espanyol. A més, és molt més típica la vestimenta del caputxot cap amunt, no caigut, com estem contemplant en estos moments, de meitat de la península cap avall, el que és tota la zona de València, Alacant, Andalusia, Múrcia. En el nord d'Espanya porten els caputxots tirats, no porten el cartó. Més botxí, no? Més botxí, sí. Encara que porten la forma triangular i porten el mateix tipus de corte, la tallat de la tela, en molts llocs es porta aquest gorro caigut. Però és curiós perquè la nostra història en Espanya està barrejada i està plena d'influència de romans, de cèltics, d'íbers. Entonces, evidentment, d'alguno d'ells agarrarien eixa forma, eixa vestimenta i eixe cono dalt del cap que forma realment una imatge molt típica. És inequívocament nostra. És Setmana Santa.